Es veu que deu ser el tio més maligne del món, però jo què sé, jo veig aquí un duendesillo de jardí que li han enviat un avió i li han fotut un missil al cap, saps? Vull dir, no sé, em fa pena també. Però diuen que era un assassí despietat i que volia fer mal als Estats Units. Segons diu la Casa Blanca, li van disparar amb un dron dos missils Hellfire amb una residència que ell tenia. Va ser a les 6:18, hora local, quan estava el tio al balcó prenent la fresca. Ni tan sols els membres de la família van morir. Va ser només ell, diuen. Va morir només ell, pim-pam. Va ser una cosa allò geriàtrica, no? En plan, zasca. Geriàtrica no, quirúrgica volia dir, geriàtric. Bueno, geriàtrica també perquè l'home és ja de la tercera edat. Però vaja, assassinat geriàtric, sí.